Les tres elefantes del zoo de Barcelona, la Bully, la Susi i la Yoyo, estrenen un nou espai. I és que el parc zoològic ha duplicat la superfície total de les seves instal·lacions. A la nova àrea hi ha posat diversos elements que simulen els entrebancs que aquests animals es troben a la natura a l'hora d'alimentar-se. Així, uns tubs enforats els permeten trobar menjar soterrat i amb una malla penjada de 8 metres d'alçada arriben a les fulles més altes. Com a novetat en aquesta instal·lació, el que hem fet és el que anomenem una estació d'alimentació elevada. Bàsicament consisteix en una estructura a prova d'elefants i el que té són unes grues elèctriques que permeten l'elevació de menjar de manera que els animals el que fan és reproduir la manera de menjar que tenen dels arbres. El nou espai, que substitueix el ciment per la sorra i les dunes, serà modificat periòdicament per tal de canviar l'orografia del sòl i la disposició dels elements. En la seva construcció s'han emprat 2.000 metres cúbics de sorra, troncs d'arbres i 20 tones de pedra. Aquesta transformació està pensada per assegurar el benestar dels animals, la millora de les instal·lacions, l'ampliació de l'espai i la introducció de criteris d'enriquiment. Ja sigui millora pel que fa al comportament alimentari, millora pel que fa també als criteris de comportament i millores pel que fa també a l'estructura. Aquesta ampliació és una nova fase de la transformació d'aquest espai en un bioma que reprodueix la sabana africana i que integrarà en 7.800 metres quadrats elefants, girafes i lleons. Això sí, cadascun a la seva instal·lació.